Moltes famílies avui estan seguint o seguiran el concert que farà Gisela, l'ex d'Operació Triunfo, la veu de Disney a Espanya. Un concert que comença a les 8 i em sembla que amb la Gisela està la Laura Valverde. Hola de nou, Carles. Doncs ara ens trobem en aquesta Fira del Gorg, una de les quatre fires nadalenques que ha inaugurat aquest dilluns l'Ajuntament de Badalona i que fan estendre aquest Nadal al voltant de la ciutat. En aquesta fira s'inaugura, dona el tret de sortida, amb un concert de la banda, podríem dir, amb Concert Kids, de la mà de Gisela Lladó. Ella és excursant de la primera edició d'Operació Triunfo i també qui li posa veu a un gran part de la banda sonora de Disney. La tenim aquí al costat esperant en els moments previs per aquest concert. Bona tarda. Bona tarda, com esteu? Doncs explica'ns, què és el que veurem en aquest petit espectacle? Doncs jo convido el públic a fer un viatge amb mi a través de diferents contes, diferents cançons, diferents històries, tot lligat amb la música de les pel·lícules més conegudes que hem viscut tots de quan érem petits, i això farem, viure un moment de màgia, d'il·lusió i de fantasia. T'hem vist que has posat veu a algunes pel·lícules de Disney, com podria ser Frozen o Peter Pan. En aquest espectacle també et veurem posar veu a altres cançons d'altres pel·lícules? Sí, hem fet un recull no només de les cançons que jo he cantat per Disney, sinó de les pel·lícules i cançons més conegudes que han passat de generació en generació i que són cançons mítiques que no podien faltar. En aquest tret de sortida que vas fer col·laborant amb Disney, seria aquella estrella d'allà de Peter Pan. T'esperaves que tot això arribaria fins aquí? No, ni molt menys. Ja només entrar a OT ja va ser una cosa molt especial, i després per mi col·laborar amb Disney doncs ha estat un regal i una cosa que ha marcat molt la meva carrera, està claríssim. Una de les darreres pel·lícules a les que li poses veu és Frozen. En aquest cas en concret li poses veu en castellà, però també arribes al català. Com ha sigut veure també aquesta experiència, no?, de que les teves dues llengües, que parles, has pogut posar veu i donar-li aquesta via, no?, en aquesta pel·lícula que d'alguna manera pot arribar a més idiomes? Home, perfecte. Jo crec que s'ha de fer a quants més idiomes millor. A més, a Disney amb mi té un 2x1, perquè faig el castellà i faig el català. I a més, cantar en català sempre és un gust, perquè és una llengua molt musical i que et facilita una mica incloure la música, no? Veiem que hi ha molta gent esperant en aquest concert. Com és per tu, no?, avui poder actuar aquí a Badalona i en aquest escenari? Doncs estic feliç d'estar a Badalona perquè estic a prop de casa, per mi això és casa meva, i no tinc l'oportunitat de venir amb el meu espectacle perquè normalment estic més fora de Catalunya que aquí, però avui sí, avui és el dia, és hoy! Llavors estic molt, molt contenta i molt feliç de poder cantar a la meva terra. I abans de marxar, Gisela, jo crec que no ens podem marxar d'aquí sense un suéltalo, no, de Frozen, que ens puguis cantar aquí 5 cèntims en directe. I tant. Suéltalo, suéltalo, no lo puedo ya retener. Suéltalo, suéltalo, ya no hay nada que temer. ¿Qué más da? Ya se descubrió. Déjalo escapar. El frío a mí nunca me molestó. Moltíssimes gràcies, Gisela. Doncs, Carles, això és un tastet del que podran veure avui a les 8 aquí a la plaça Tarradellas del Gorg. Moltes gràcies, Laura, i gràcies també a Gisela per la seva generositat, per haver-nos cantat algunes de les notes que, ja sabeu, a les 8 del vespre, si tot va en horari previst, actuarà a la plaça Josep Tarradellas i també serveix per presentar aquesta Fira de Nadal nova que hi ha també en aquesta zona de la ciutat, al barri del Gorg. Gràcies.